L'any 1914, Catalunya comença una nova etapa, una fita històrica en el seu camí cap a l'autogovern. El 6 d'abril d'aquell any es constitueix la Mancomunitat de Catalunya, el primer òrgan de govern propi després de 200 anys. És la conseqüència d'un llarg procés històric que arrenca amb la Renaixença a les primeres dècades del segle XIX. Aquest catalanisme, fortament arrelat en la història i la cultura, fa un pas cap a la política al tombant de segle. El triomf del catalanisme polític desperta l'entusiasme al país, però també l'hostilitat dels militars, un grup dels quals, l'any 1905, assalta les redaccions de la revista satírica Cucut i del diari de la Lliga, La Veu de Catalunya. L'atac fa néixer un gran moviment d'indignació que cristal·litza en la unió de tots els partits catalans en una gran candidatura, la Solidaritat Catalana. En aquest context, l'any 1907 és elegit president de la Diputació de Barcelona Enric Prat de la Riba. Nascut a Castellterçol l'any 1870, advocat, fundador de la Lliga Regionalista i director de La Veu de Catalunya, serà l'home decisiu no només per dotar el catalanisme d'un programa polític a través del seu llibre La nacionalitat catalana, sinó perquè assoleix la unió de les 4 províncies catalanes en un sol òrgan, la Mancomunitat. Des de la presidència de la Mancomunitat, Prat demostra que és un líder capaç de modernitzar, educar i construir un país i compta sempre amb els millors experts i col·laboradors, fossin quines fossin les seves idees, i traça plans i crea institucions destinades a perdurar. Una de les grans ambicions de la Mancomunitat és reformar el sistema educatiu per cobrir totes les etapes de l'ensenyament, des de les primeres lletres fins als ensenyaments superiors. Amb aquesta ambició recull la gran tasca dels pedagogs catalans i d'entitats com l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana. L'any 1913, la Diputació de Barcelona crea el Consell de Pedagogia, anomenat també Consell d'Investigació Pedagògica. Eugeni d'Ors n'és el màxim responsable. Hem de tenir un bon ensenyament. Hem de mirar d'organitzar Catalunya que tinguem un bon ensenyament. En una època hi havia una gran florida de gent que es preocupava per l'ensenyament. En Flors i Calcat, en Galí, en Martorell, a l'Eno, a la Rosa Sensat, etc. Vull dir, en Vergés. Hi havia una gran florida d'aquest tipus, no? Però hem de tenir una cosa que això organitzi, això ho impulsi, no? Per Eugeni d'Ors és fonamental l'alfabetització. Per aconseguir una bona alfabetització calia també una modernització de les normes ortogràfiques. Calia disposar d'uns mitjans de comunicació d'aquella època moderns i capaços d'arribar a tota la població. Calia, evidentment, constituir una xarxa de biblioteques populars per tal que la cultura, l'alta cultura, arribés a tot el poble. Calia, en definitiva, una societat més culta, més instruïda. Des del Consell de Pedagogia s'aposta decididament per l'adopció de les millors experiències internacionals. Entre aquestes destaca el mètode proposat per la pedagoga italiana Maria Montessori. L'any 1915 es crea l'Escola Montessori a la Casa de la Caritat. Els mètodes de la pedagoga italiana es comencen a estendre per les diferents escoles catalanes i la mateixa Montessori es trasllada a Barcelona, on resideix temporalment per dictar cursos. La formació dels nous mestres també és fonamental. Maria Montessori inicialment no estava gens vinculada a la pedagogia. Va estudiar enginyeria, biologia i medicina i es va convertir en la primera dona d'Itàlia que va arribar a metgessa. No va ser fins que va tenir 28 anys que va començar a treballar amb nens amb discapacitat mental. Llavors es va adonar que aquests nens tenien potencialitats que es podien desenvolupar per aconseguir un millor nivell de vida. Aleshores va decidir dedicar-se als nens la resta de la seva vida. Un dia, en una institució per nens considerats ineducables, va veure que els interns, que no tenien cap joguina, en comptes de menjar-se les molles de pa, les feien servir per jugar. A partir d'això, va deduir que aquells nens, igual que tots els altres, tenien la necessitat d'una activitat i que això els podia permetre desenvolupar la seva intel·ligència i personalitat. A partir d'aquí va desenvolupar un mètode pedagògic basat en la idea de convertir la classe escolar en un entorn estimulant en el qual cada nen pot triar l'activitat que més li agrada dins d'una sèrie de propostes fixades pel mestre. Amb aquest treball, el nen desenvolupa el propi aprenentatge a partir de la seva curiositat innata. Aquest mètode, considerat molt avançat en aquella època, és el que vol implantar la Mancomunitat a les seves escoles.
Maria Montessori i els seus mètodes pedagògics constitueixen un revulsiu importantíssim per la renovació pedagògica de Catalunya, no només per la formació pròpiament del professorat, sinó també pels resultats pràctics obtinguts a les escoles, on aquest professorat ha pogut exercir. La Mancomunitat es proposa la construcció de noves escoles. En concret, n'aixeca una a cadascuna de les 4 demarcacions catalanes. A la Masó, a l'Alt Camp, a Els Torms, a les Garrigues, a Palau-saverdera, a l'Alt Empordà, i a Sant Llorenç Savall, al Vallès Occidental. Recordem que el propi Pla de Construccions Escolars de Barcelona, d'altra banda, denota una gran preocupació del noucentisme, de les polítiques culturals i pedagògiques, per dotar els escolars, en aquest cas de la ciutat, de la Catalunya ciutat, d'un seguit d'escoles adaptades a les seves necessitats, pensades justament per afavorir aquesta pedagogia nova. Hem de construir alguns edificis escolars, cosa que no estava a l'abast ben bé de la Diputació ni de la Mancomunitat, però ja en fa alguns per demostrar, això és una acció de govern i molt important, que ara no en podem fer gaires. En va fer 4, en Prat de la Riba va tenir de fer-ne 4. Una altra de les característiques culturals que va intentar fer la Mancomunitat va ser potenciar, diguem, tot un món editorial a partir d'uns llibres i uns recursos amb els quals es portaven amb aquests centres i amb aquestes escoles que es volia fer rurals, no? I tot aquest conjunt de característiques explicaria que la Mancomunitat tingués tot un model de civilització cultural. Però la tasca formativa de la Mancomunitat no queda relegada només a l'educació primària. La creació de centres d'educació superior ha d'acabar conformant una universitat catalana. La plasmació de l'obra cultural de la Mancomunitat és principalment la construcció, partint de zero, d'una xarxa d'institucions dedicades a la cultura, tant des del vessant pedagògic, que per Ors és molt important, però per Prat de la Riba encara més, vull dir les escoles, tant les escoles tècniques com les escoles humanistes. Ja anteriorment s'havia creat també en la figura en Prat de la Riba, però des de la Diputació de Barcelona s'havia creat l'escola industrial. És a dir, gairebé totes les facetes del món d'una societat moderna, que vol dir indústria, comunicacions, cultura, recerca, tot això, molts d'aquests elements hi ho va posar. La Universitat Industrial, coneguda com a Escola Industrial, se situa en els terrenys on hi havia hagut l'antiga fàbrica tèxtil de Can Batlló. Inicialment, al recinte s'hi instal·len l'Escola Industrial de Barcelona i l'Escola Elemental del Treball. Convertit en el centre de l'obra educativa de la Mancomunitat, a banda dels estudis tècnics que van des de la indústria tèxtil a la química, la mecànica i l'electricitat, el recinte del carrer Urgell acull l'Escola Superior d'Agricultura, la d'Alts Estudis Comercials, la de Bells Oficis, la d'infermeres, la de bibliotecàries i la d'enginyers industrials. En l'actualitat, al recinte de l'Escola Industrial hi ha instal·lades l'Escola del Treball de Barcelona i l'Escola Universitària d'Enginyeria Tècnica Industrial de Barcelona. Hi ha unes necessitats que són infraestructures bàsiques i formació de capital humà que l'estat espanyol ignora absolutament, no? Simbòlicament, a veure, hi ha a Barcelona, a la Universitat de Barcelona, a la Gran Via, entre Balmes i Aribau, que són 2 manzanes de l'Eixample. Molt bé. Una universitat que té uns aspectes, evidentment, positius, acadèmics, etc. Però, què fa la Mancomunitat? Fa el que se'n diu Universitat Industrial, que és el carrer Urgell, que no són 2 manzanes, sinó són 4 manzanes, on hi ha ensenyaments d'això, l'agricultura, la indústria, la telefonia, els serveis, i tot, i l'escola del treball i l'escola de mestres, diguem-ne. És a dir, la idea que per l'economia i per les empreses i pel país la formació, el capital humà és important. Parlem d'infermeres, parlem de l'àmbit de la dramatúrgia, parlem de l'àmbit de la tecnologia o de l'enginyeria. Aleshores, institucions, per exemple, com l'Institut del Teatre o com l'Escola de Bells Oficis, per exemple, posen de manifest aquesta preocupació
que al marge del que són les universitats de l'època, que no estan en el seu millor moment, en aquest moment, tot i els esforços, doncs intenten guanyar terreny per Catalunya i intenten realitzar ja en aquest país el que en altres portaria a terme una universitat. L'Escola del Treball va tenir, sens dubte, una feina d'equip que segurament va cristal·litzar a partir del senyor Rafael Campalans. Rafael Campalans segurament en va ser la verdadera alma mater, però no l'únic. Enric Prat de la Riba concebia que les institucions havien d'estar regides i els diferents centres havien d'estar dirigits per aquelles persones que fossin, amb independència del seu pensament polític, les que tenien major vàlua per desenvolupar-les, per portar-les endavant. Rafael Campalans i Puig era fill d'una família menestral. El seu pare era sastre. Va estudiar enginyeria industrial i va ampliar estudis a les universitats de Lovaina, a Bèlgica, i de Charlottenburg, a Alemanya. De jove, havia estat militant del republicanisme nacionalista, del qual evolucionà cap al socialisme, moviment amb què havia contactat gràcies als seus viatges arreu d'Europa. L'any 1918 s'afilià a la Federació Catalana del Partit Socialista Obrer Espanyol. L'any 1914, Enric Prat de la Riba el crida gràcies al seu prestigi com a enginyer per fer-se càrrec de les obres públiques de la institució. Campalans destaca en l'ensenyament. És membre del Consell de Pedagogia, professor a l'Escola de Bibliotecàries i a la Universitat Industrial i catedràtic a l'Escola d'Agricultura. L'any 1917 és nomenat director de l'Escola del Treball, la qual dinamitza i converteix en un centre de referència de l'ensenyament tècnic i d'aprenentatge pels treballadors. L'any 1922 passa a ser secretari general d'Ensenyament Tècnic i Professional de la Mancomunitat. L'any 1923 trenca amb el PSOE i funda la Unió Socialista de Catalunya. Dimiteix durant la dictadura de Primo de Rivera i durant la República és conseller d'Instrucció Pública del Govern Provisional de la Generalitat, membre de la ponència que redacta l'Estatut de Núria i diputat per la ciutat de Barcelona a les Corts Constituents. Va morir tràgicament ofegat mentre es banyava a la platja de Torredembarra i el seu funeral va ser una gran demostració de dol. Prat de la Riba no es fixava ni com pensaven els intel·lectuals, ni què sentien ni què votaven, sinó únicament tenia en compte la seva vàlua. I aquest principi, que ha passat a ser un tòpic, però és un tòpic d'aquests molt benvinguts. Rafael Campalans, que era socialista, doncs és nomenat director de l'Escola del Treball i després el que avui dia diríem secretari d'Ensenyament Tècnic, avui dia diríem director general d'Ensenyament Professional, diríem avui dia, no? O és en temps de Puig i Cadafal, no de Prat de la Riba. És clar que Prat de la Riba ja li havia confiat tasques. La Mancomunitat també elabora un pla d'escoles locals d'indústries, dins del qual es construeix l'Escola de Teixits de Punt de Canet de Mar, al Maresme, com un centre d'ensenyament tècnic en una de les principals zones industrials del país. Les disciplines artístiques tampoc no es deixen de banda. L'any 1915, gràcies a l'impuls de Francesc Galí, es crea l'Escola Superior de Bells Oficis. D'altra banda, també hi ha aquelles escoles i centres que han de contribuir al desenvolupament artístic. Per exemple, l'Escola Superior de Bells Oficis, que sense ser una escola, diguéssim, equiparable a una facultat universitària, és l'escola que forma tot un seguit de professionals i tot un seguit d'artistes que, a partir d'aquest moment, es vinculen a una determinada manera d'entendre l'art i d'entendre el país. Recordem, per exemple, que Joaquim Folch i Torres era professor de l'Escola Superior de Bells Oficis. I com això, altres tipus de centres pedagògics. Per tant, d'una banda, institucions i d'altra banda, professionals. És una idea realment molt moderna, que és una idea que és fruit del plantejament d'Eugeni d'Ors, que és el que ell ha vist que funciona en altres països europeus. A més, d'acord amb el pla de biblioteques que porta a terme la Mancomunitat, es creu necessari constituir una institució educativa que formi el personal d'aquestes biblioteques. L'Escola de Bibliotecàries és una de les creacions més reeixides de la Mancomunitat. La creació de la xarxa de biblioteques populars implica forçosament la instrucció d'un tipus de persones que seran fonamentals després per la cultura catalana, que són les bibliotecàries, en aquest cas majoritàriament dones. Les bibliotecàries seran, per dir-ho així, les noucentistes per excel·lència.
una escola superior de bibliotecàries es crea per dotar el país d'un conjunt de professionals fins a aquell moment inexistents que no només puguin contribuir en aquesta Biblioteca Nacional amb la seva feina, sinó a tota l'obra pedagògica i a tota l'obra cultural de les biblioteques populars. Algunes de les grans figures intel·lectuals de la Catalunya del segle XX es formen a l'Escola de Bibliotecàries a Barcelona. O bé, com Carla Riba, són professors de l'Escola de Bibliotecàries. Són Pompeu Fabra, és Carla Riba, és Ferran Soldevila, és Marçal Olivar i un reguitzell, diguéssim, de persones preparades d'una vida... Jordi Rubió i Balaguer, que és el seu primer director. Un seguit de persones preparades intel·lectualment amb una gran vocació d'una banda investigadora i d'altra docent. L'Escola de Bibliotecàries jugarà també un paper d'universitat alternativa a la universitat oficial espanyola. Des del punt de vista social, la Mancomunitat atén una cosa que aleshores era molt poc habitual, que és la condició mateixa de la dona. Francesca Bonmesson, que és la dona de Narcís Verdaguer Callís, que és un dels prohoms de la Lliga Regionalista, idea tot un sistema de protecció i de promoció de la condició de la dona. Francesca Bonmesson era una pedagoga que es va convertir en promotora de l'educació femenina entre les classes populars catalanes amb un enfocament catalanista i de catolicisme social. Ella crea, el 1909, la Biblioteca Popular de la Dona. Quan arriba la República, participa en les campanyes a favor del vot femení i és una de les primeres dones que es presenta com a candidata a unes eleccions, les municipals de 1934, tot i que no resulta elegida. Quan esclata la guerra, es refugia a Suïssa, d'on no retorna a Barcelona fins al 1941. Entre les dones que tenen un paper destacat a la Mancomunitat, cal esmentar Rosa Sensat, una persona que va ser clau en la renovació pedagògica de Catalunya. Nascuda al Masnou, als 15 anys ja feia de mestra al seu poble. Més tard va ser parvulista a Girona i a Madrid, on va entrar en contacte amb la Institució Libre d'Ensenyança. Després d'obtenir el títol de mestra, va exercir a Barcelona. Va escriure un diari de classe en què va plasmar iniciatives totalment innovadores en aquella època, com les sortides escolars amb les alumnes i la limitació del temps a les labors d'agulla per dedicar-lo a l'estudi de la natura i a fer pràctiques experimentals. Entre els seus anhels destacaven la necessitat de crear un ambient escolar amable, semblant al d'una llar, i afavorir el creixement personal de les noies, així com avivar el seu sentiment de dignitat perquè esdevinguessin dones en el més elevat sentit de la paraula. Va estar estretament vinculada al feminisme català. L'any 1914 és nomenada directora de l'Escola del Bosc, en una antiga torre de Montjuïc, en què la majoria de les classes es fan a l'aire lliure i l'expressió corporal i la música hi tenen un paper important. Allà porta a la pràctica el seu ideari pedagògic en un marc idoni i amb àmplia llibertat. El 1921 rep l'encàrrec de dissenyar el Pla d'Estudis de l'Institut de Cultura i Biblioteca Popular de la Dona. També ofereix cursos i conferències als estudis normals de la Mancomunitat, a les escoles d'estiu i en aquest mateix institut. Quan es proclama la Segona República, passa a directora del grup escolar Milà i Fontanals. Amb la dictadura de Primo de Rivera, la situació s'enrareix. Una de les primeres decisions és obligar a utilitzar únicament el castellà a les aules. Poc després, les crítiques de les noves autoritats de la Mancomunitat al professor George Belschauwers, que s'ha fet càrrec del Laboratori de Psicologia Experimental, acaba de tensionar les relacions entre la dictadura i els professors de les escoles de la Mancomunitat. L'any 1924 hi va haver el conegut afer de Belschauwers, que era un tècnic de la Mancomunitat de Catalunya, que tenia un laboratori, que va ser criticat des de la dictadura i va rebre una carta de suport de molts professors de la Mancomunitat de Catalunya, entre els quals hi havia la majoria de professorat de l'Escola Superior d'Agricultura. Tots aquests professors que van donar suport al George de Belschauwers van ser expulsats. Actualment, 100 anys després, la voluntat de renovació pedagògica i de creació d'institucions educatives pròpies de la Mancomunitat es posa de manifest en un llegat que inclou centres de formació com l'Escola d'Enginyeria Industrial, l'Escola del Treball, l'Escola de Bibliotecàries i un gran nombre d'escoles creades i inspirades per l'obra dels grans pedagogs catalans, com Alexandre Galí o Rosa Sensat.